Cuajada Danone. Me encanta. Es inimitable, irrepetible, única. ¿Única? ¿Única? Con miel, con mermelada, sola, con frutos secos. ¡Guau! Wow. Oh, sí, mi cuajada. Trae para acá. Como a ti te guste, la cuajada de Danone. Cuajanuda. Bon dia. Quins animals més macos, oi? Però què estan fent? Hauríem d'anar més al camp. Per això Bocata regala tendes de campanya, cistells de pícnic, bicicletes de muntanya. Bocata. Video cool. A Balai tenim un sol objectiu: fer-te la vida més còmoda. Forns Balai. Ara, amb un sistema nou d'obertura. Balai, per un món més còmode. Para prevenir la formación de la placa, límpiate los dientes siempre que puedas. Pero si eso no es posible, tienes Happydent Microtec White, con micropartículas limpiadoras para eliminar la placa en profundidad, incluso entre los dientes. Happydent Microtec White. Sonrisa blanca y limpia. Darrere de cada pas hi ha més que el que veus. Hi ha coordinació, esforç i mesos d'aprenentatge. Per això, Dodot presenta Dodot Activity Plus, el bolquer en forma natural, anatòmic, més fi i elàstic. Nou Dodot Activity Plus, perquè el que és natural és moure's lliure. Dodot creix amb ells. Cuina artesana Orlando. Ganes de menjar. Ara tomàquet fregit i tomàquet triturat Orlando amb bric d'obertura fàcil. Més còmode, més fàcil. Mira que hace años que no la veo. ¿Dónde se habrá metido? Para mí que en el Caribe. L'Institut Pons presenta Pons Tensifirm Color. En un sol producte, els actius antiedat més eficaços amb un toc de color. Bueno, en cuanto firmen estarán divorciados. También podríamos repensarlo un poco para... Primero firma y después hablamos. Pons, tan guapa com vulguis ser. Per als qui els agrada el gust de sempre, tonyina clara rianxeira en oli. Per als qui es cuiden el cor, tonyina clara rianxeira baix en sal. Per a tothom, rianxeira, tonyines molt sanes. Tens els cabells rebels i secs? Un cop allisats, se t'encrespen amb la humitat? Garnier Fructis Hidraliso, la primera força allisadora en llarga durada. Els microolis de fruites nodreixen i allisen els cabells rebels i secs per un efecte planxat. I adeu als cabells encrespats. Uns cabells 5 vegades més forts, 3 vegades més llisos, fins i tot amb humitat. Nou Garnier Fructis Hidraliso. Garnier. Si t'agrada la xocolata, t'agradarà l'arròs amb llet. Amb xocolata. Nou arroz con leche al chocolate de Danone. Arròs estible. Nous caldos Don Simón. Els únics refrigerats per conservar els seus ingredients naturals. Don Simón. Autèntics caldos tradicionals. Tàstils i notarà la diferència. Don Simón et cuida. A l'espai, de dijous a diumenge, Marc Gómez presenta La Casa de l'Est, un espectacle de dansa entre l'estètica d'Edward Hopper i el marquès de Sade. Dijous, una nova estrena a TV3. Una realitat que ens toca molt de prop. ¿Segur que es una nena? ¿Necesitas algo más? Que Mohamed quiera a mi niña. Alicia Borrachero. No tienes ningún derecho a tratar así a Shahida. No quiero escuchar a esta mujer. ¿A tu et sembla normal que el seu marit la rebutgi tan fredament per haver parit una filla?
Les filles de Mohamed, dijous a la nit a TV3. La majoria preferim l'humor intel·ligent. No puc apujar-te el sou, Felip. Per què no? Perquè si te la pujo se sabrà. Seré una tomba. Però bé que li diràs a la Marta, no? Oh, és la meva dona. Ah, llavors ella també voldrà que li apugi. Vol dir? I no m'hi podré negar. Això vol dir que no? Em sembla que ho has entès perfectament. Majoria absoluta. Divendres a la nit a TV3. Ideocult.